Abans es deia que la logística era allò que ni es veu ni es nota, però que està allà. Arribàvem al quiosc i teníem la revista. Ara, al final, no és només un sector que redueix costos, sinó que genera avantatge competitiva. És un sector estratègic. Constantment, tot el tema de la logística, cadena de subministrament s'està renovant. Per tant, hi ha moltíssimes oportunitats. Éramos uno de los olvidados hasta que vino la pandemia y creo que ahora es uno de los sectores atractivos. Todos los sectores van a ir entrando en este mundo de la venta online, que al final lo que va a hacer es un incremento del sector logístico. Hay mucho movimiento de nuevas empresas, con todo el tema de la digitalización, inteligencia artificial, se están creando nuevos puestos de trabajo. Estem buscant perfils d'enginyeria i de business perquè hem creat un hub de supply chain a Barcelona. Per tant, tota la part aquesta d'oficina, de demand planning i de demanda de la producció la fem aquí a nivell europeu. Tenemos desde la parte de repartidores, ¿no? Que son perfiles no tan cualificados, que tenemos una demanda muy grande, pero también luego tenemos toda la parte de oficina, toda la parte que ayuda a la gente de la calle que funcione correctamente. Los perfiles clàssicos d'almacén, de carretillero, de xòfer. Mossos de magatzem, caps de magatzem, gestió de comandes... Hi ha una miqueta de tot, des de l'operari de magatzem, amb possibilitats de créixer, a perfils més executius, de comandament intermitjos, per prendre decisions. En un equipo puede haber un geólogo, un ingeniero químico, incluso un licenciado en Derecho, ¿no? Incluso un repartidor que ha ido escalando y ha conseguido entrar en el equipo de operaciones con cargos de responsabilidad. Competències molt importants de lideratge, no només lideratge de persones, lideratge personal, que una persona sigui emprenedora, responsable dels seus resultats, i competències com impacte, influència. Perfils polivalents que tinguin molta adaptabilitat, també perfils que tinguin idiomes, sobretot. Gente que tenga muy buena capacidad de comunicación, trabajo en equipo. Nosaltres, els canals en els que busquem a professionals és principalment amb LinkedIn. Intentem també cobrir les necessitats amb talent intern i amb promocions internes. Escoles de negocis, de formació, per trobar perfils que estiguin interessats en incorporar-se a nosaltres. Un 26% del nostre reclutament és a través dels becaris. Tenim també una part molt important, que a més també ens agrada, que és tot el tema de referral program, que és que els nostres mateixos empleats i els nostres becaris anomenen o recomanen a persones que coneixen. Les empreses ens hem d'acostar més a tot el sector educatiu i el sector educatiu també s'ha d'acostar més a les empreses. El sector és internacional, és global, amb la qual està afectant tot el tema dels preus de matèries primeres, està afectant els preus del transport, està afectant el que seria els temps d'entrega, que és una cosa vital a la logística. Tot el que pugui afectar això, que des d'una guerra, una Covid, el que s'ha d'intentar fer és crear una cadena nova o crear noves oportunitats amb altres modes de transport, fer més intermodal, gestionar la cadena d'una altra manera, fer servir drons. Hi ha diverses formes de solucionar tots aquests problemes. Tenemos un riesgo importante en el sector, que es lo que llamamos greenwashing, que son empresas que dicen que son sostenibles, pero en realidad no lo son, ¿no? Jo crec que és molt important la sostenibilitat, que les empreses es conscienciïn i mitjançant les empreses també es conscienciï la societat, clients responsables, compres responsables. És clau que aquest sector realment s'enfoqui en tota aquesta mobilitat sostenible de cara al futur.